Bueno, molt bon dia a tothom. En primer lloc, bueno, agrair molt a la Meritxell Massó per la amable presentació. Agrair també a l'escola i al Departament de Governació per convidar-me a participar en aquesta jornada, que és una jornada que pels que ens dediquem a la salut laboral és una jornada que li tenim molt carinyo, no? I veure segons quines cares també conegudes també és una alegria, no? Bueno, jo crec que agrair molt al Francesc Francí, que ha tingut una paciència infinita amb mi, i agrair-li molt que hagi comptat amb mi per participar en aquesta jornada amb un tema que a mi m'agrada molt i crec que hi hem dedicat alguns esforços també. És un tema que ja anem treballant, no és un tema que tinguem acabat, però sí que el tenim molt present en el dia a dia, no? Bueno, agrair també al Jaume de Montserrat, no sé si és aquí, però que també va pensar en mi per participar en aquesta jornada. Bueno, jo crec que jo voldria trencar alguns esquemes, no? que s'han dit una mica en la presentació i que sempre que parlem de l'envelliment parlem una mica en termes d'inconvenient, de problema, s'ha parlat del taca-taca, de que no anem bé, no? Després la directora ha parlat, bueno, d'oportunitats, no? De les persones més grans en el lloc de treball, no? Però jo crec que no és ningú inconvenient, no és un problema, i això depèn molt de com ho abordem, no? Bueno, voleu que en el llarg de la presentació que faré, crec que l'envelliment, de fet, és una bona cosa, no? Si envellim i ens mantenim grans en el lloc de treball, vol dir que les coses van bé. Vol dir que som capaços d'aquest increment de l'esperança de vida s'acompanya també d'un increment de la capacitat per treballar i de la nostra presència en el treball, que, com veurem, hi ha molta evidència avui dia de que diu que és bo, no?, per la salut. Per tant, quan parlem de salut laboral, entenem també el treball com una font de salut, no només com un inconvenient o com riscos o com problemes, no? Crec que moltes vegades quan parlem d'inconvenients, de problemes, també des de l'àmbit de la salut laboral, no? Veiem, en el nostre hospital, per exemple, en el Parc de Salut Mar, sobretot a l'Hospital del Mar, bueno, en uns 3 anys, més o menys, l'edat mitjana ha pujat en 2 punts. És molt, 2 punts en 3 anys, no? I ho veiem i es veu també com un problema. Jo crec que el problema fonamental de l'envelliment de la població laboral no és tant l'envelliment en si, sinó el fet de que els joves no tenen oportunitats de treballar. Crec que aquest és el problema fonamental, no? I aquesta retard a l'entrada al món del treball de la gent jove, això és un problema, això sí que és un problema. Però l'envelliment en si crec que dona moltes oportunitats. Crec també que hi ha una mitificació de la joventut. La joventut és fantàstic, no hi ha dubte, però crec que vivim en una època en què hi ha una certa mitificació, una mitificació una mica exagerada del que és la joventut, no? És molt bo, dona molta energia, són projectes nous, és molt interessant, però també la saviesa, l'experiència, l'experiència que un adquireix al llarg de la vida, crec també que, bueno, no crec, no? És molt important. I el que bàsicament és important és ser capaços, i crec que això sí que és un repte, ser capaços de poder fer que joventut i experiència o edat més gran sigui una relació simbiòtica, no? Com ha de ser, perquè la joventut té coses bones, però té coses que li falta justament perquè no té l'edat per haver-les tingut, no? I la gent jove perd capacitat, i la gent gran perdem capacitats, algunes capacitats, però també adquirim d'altres i adquirim habilitats que no teníem quan érem més joves. Per tant, crec que a l'engròs no hi ha tanta dificultat, sinó que la dificultat bàsicament és com abordem això. Per tant, parlaria no tant de preocupació per l'envelliment de la població laboral, sinó com un tema que els ens hem d'ocupar, hem de treballar aquest tema i hem de veure com fem que aquest envelliment de la població sigui un valor i no sigui un problema. I, lògicament, s'ha d'ocupar, ens hem d'ocupar també, o qui toqui s'ha d'ocupar, amb què
la gent jove també pugui treballar, que jo crec que bàsicament aquest és el problema. Bueno, no hi ha dubte, ja ho dèiem abans, crec que no cal explicar gran cosa sobre això. Realment, la població a l'engròs ha anat incrementant, l'esperança de vida ha crescut i, per tant, a Espanya, en l'any 75, l'edat mediana era de 30 anys i ara, en els anys, en aquesta dècada dels 2010, ha crescut ben bé 10 anys. Hi ha un increment molt important. També això es tradueix en la població activa. I veiem que en el nostre país també, des de l'any 2001 fins a l'any 2012, tant en els homes com les dones, sobretot en les dones, l'edat mitjana, el percentatge de població activa que té més de 50 anys, que és una mica el dintell, no? Els 50 anys és una miqueta el dintell, doncs ha crescut des d'un 20%, quasi bé un 25% en els homes, i amb les dones d'un 15% més o menys, fins quasi bé també un 23% o un 24%. Bueno, el fet que hagi incrementat és degut a diversos fenòmens. Hi ha molts fenòmens que expliquen, hi ha una sèrie de fenòmens que expliquen aquest increment de l'envelliment de la població laboral. Un és aquest increment de l'esperança de vida. Clar, vivim més anys, i si vivim més anys, doncs, per tant, també retrassa una mica tot, no? El fet de l'estat de benestar, amb tots els serveis, amb tots els avantatges, això fa que també la qualitat de vida hagi millorat. I després hi ha molts altres condicionaments socioeconòmics que han fet aquest increment que contribueixen a aquest increment de la població. I ara assistim amb un nou factor que afavoreix aquest envelliment de la població laboral, que és el retard de l'edat de jubilació. Val? I aquest retard de l'edat de jubilació, que en el fons és una bona notícia, jo almenys ho veig així, jo em puc jubilar dintre de 6 anys, però m'agradaria jubilar-me més tard, no? I per tant, aquest retard de l'edat de jubilació també fa que, lògicament, hi haurà un envelliment d'aquesta població laboral. Bueno, les estratègies, l'estratègia europea pel 2020... L'estratègia europea pel 2020 també preveu augmentar la taxa d'ocupació de la població de 20 a 64 anys al 75%. Veurem que estem lluny d'aquest 75% en el nostre cas i que, per tal d'aconseguir-ho, hem de treballar més anys. Val? I després l'estratègia global de l'ocupació dels treballadors de més edat, a partir dels 50 anys, pel 2012 i 2014, del Ministeri de Treball d'aquí d'Espanya, doncs té com una part del pla d'acció és mantenir laboralment actiu els treballadors de més de 55 anys. Per tant, la tendència és que aquest envelliment seguirà en el temps. Aquesta és una mica la perspectiva des d'ara fins molts anys endavant, no? I el que veiem és aquesta població que es va engruixint cada vegada més en els pols... Que es va engruixint en aquesta part de la piràmide d'edat, no? Per tant, es va engruixint, es va aprimant la seva base, que aquest és una mica més el problema, i veiem que, mica en mica, les perspectives és d'anar creixent. Aquest envelliment cada vegada serà més important. Bueno, hi ha moltes iniciatives per abordar aquesta situació, no aquest problema, sinó aquesta situació que realment representa un repte important. Aquest és un projecte que presentaré algunes dades sobre aquest projecte que crec que és molt interessant i que va començar l'any 2013 i està acabant ara en el 2016, ara em sembla que el mes de maig del 2016 acaba, i que el que pretén és tenir una plataforma amb molta informació sobre com abordar des del lloc de treball l'envelliment de la població laboral. Aquest és el projecte E-Capacity, que participa és un projecte que surt de Polònia i que participen uns 15 països, dels quals participem també nosaltres a través de la Pompeu, amb en Pere Boix, l'Emili Fell i el Fernando García Benavides, i que el que pretén és donar eines
en el món de la salut laboral per poder abordar el tema de la, de la, de la capacitació de l'envelliment de la població laboral. No? L'e-capacity, que vol dir capacitar els professionals, sobretot de la salut laboral, però també altres agents socials, per promoure la salut laboral dels treballadors més grans. No? Un dels objectius, o el que pretén aquest projecte, és analitzar i revisar l'estat de la qüestió en voltant d'aquest tema pels professionals de la salut laboral. Pretén identificar les necessitats de formació que necessiten els professionals, que necessitem els professionals de la salut laboral per abordar aquesta qüestió. Desenvolupar materials de formació, per tant, hi ha alguns materials de formació que aborden aquest tema. Bueno, s'ha fet alguns grups, alguns tallers a nivell de cada país per abordar quins són els problemes més importants o quines són les situacions més importants i els reptes més importants en aquest sentit. I, com deia abans, crea una plataforma e-learning que serà d'accés per tothom, de fet ja ho és, però encara falta incorporar una bona part dels materials, que permetrà doncs, a tots aquells que treballem en l'àmbit laboral i que tenim aquest tema per abordar, doncs puguem tenir un material, una evidència científica i un material bo per poder treballar amb això. No? Bueno, una de les qüestions és, com deia abans, és aquest objectiu de que el 75% dels treballadors de més de 50 anys o de més entre 50 i 64 anys treballin. No? Bueno, aquí a Espanya estem una mica lluny. Països com Noruega o Islàndia tenen pues, al voltant de 80, un 70, un 80% de persones de més de 50 anys o de més de 55 anys que treballen. La situació a Espanya és una mica més baixa, no? No és de les més baixes, però és una situació intermèdia, de manera que els homes de més de 55 anys treballen un 60%, però les dones treballen només un 30%. Una de les estratègies o una de les actuacions o d'una de les eines que té la societat per poder abordar els temes de persones més grans que tenen més dificultat per treballar és la jubilació anticipada. I hi ha estudis que mostren que la jubilació anticipada no són molt bones notícies. No? Aquest és un estudi de la Lucía Artazco de l'any 2014 que utilitzava dades de l'Enquesta Nacional de Salut de l'any 2006 que analitza una mostra molt àmplia. És veritat que són dades transversals i per tant no sabem molt bé on és l'ou i on és la gallina, no? Però sí que mostra d'una manera molt clara que en els homes la jubilació anticipada suposa 7 vegades més risc de tenir una salut, una percepció de la salut dolenta i 5 vegades més tenir una salut mental, tenir poca salut mental, no? I en les dones aquests percentatges encara són més alts, no? Aquests riscos encara són més alts. Veiem que per les dones aquesta jubilació anticipada s'associa amb 14 vegades més d'una percepció de mal estat de salut i 5 vegades més de dificultats amb salut mental. No? Bueno, podríem pensar que potser és veritat que les persones que s'acullen amb una jubilació anticipada són persones que també tenen una salut més deficient. No? Però són dades que criden molt l'atenció i, per tant, hem de pensar si la jubilació anticipada realment és una solució per ajudar les persones de més edat. Bueno, quins són els factors que determinen la intenció de mantenir-se actiu? No? Moltes vegades diem que la gent el que vol és jubilar-se, no? Bueno, no és tan així, eh? Com veieu, aquest és un estudi realitzat pel professor Jordi Fernández de la Universitat Autònoma de Barcelona, que porta un dels projectes també dedicats al tema de l'envelliment. I que amb una mostra, si voleu, petita, de personal sanitari, mostra que el 60% del personal sanitari el que vol és mantenir-se en el lloc de treball.
N'hi ha uns que dubten, però n'hi ha molt pocs. N'hi ha un 20% que es vol jubilar. Per tant, la intenció de jubilar-se tampoc és tan clara. No? Tot i que molta gent diu, oh, que bé que et jubiles, no? Però finalment, bueno, pues, els sanitaris, clar, és una població molt concreta, si parléssim d'altres professions, probablement aquests percentatges canviarien, com de fet canvien aquí. No? El percentatge dels metges que volen mantenir-se és prop del 80%, i de les infermeres és del 60% i de les auxiliars més o menys del 50% o del 58%. Per tant, és veritat que en funció de la categoria professional, aquesta possibilitat, aquestes ganes de mantenir-se en el lloc de treball també canvien. Bueno, quins són aquests factors que determinen? La salut, clar, és un factor molt important. No tenir bona salut, doncs, òbviament, és difícil mantenir-se en el lloc de treball. Però també hi ha factors, els factors psicosocials també són molt importants. La demanda en el lloc de treball, com per exemple de l'infermeria o de les auxiliars, també determina el voler-se mantenir o no mantenir en el lloc de treball. El control i l'autoestima són tema, perdó, el control i l'autonomia, els metges tenen més control i més autonomia sobre el seu lloc de treball i per tant això determina també que vulguin mantenir-se en el lloc de treball respecte a altres col·lectius sanitaris. El suport social és molt important, el suport social de companys i dels comandaments i dels superiors és un tema també clau i per tant això també determina les ganes de jubilar-se o no jubilar-se. La competència professional, si un continua, es forma i la competència creix, això doncs, també va a favor de voler-se mantenir en el lloc de treball, els beneficis econòmics, etc., de l'activitat laboral i els beneficis de la jubilació. Per tant, hi ha una sèrie de factors que determinen el voler-se mantenir en el lloc de treball i el fet de seguir treballant. No? Els factors psicosocials, com veurem després, també són factors molt rellevants respecte al mantenir-se en el lloc de treball. Aquesta és una hi ha unes xerradetes molt curtes que envien cada dia, que em diuen les TED Talk, que les recomano perquè amb 10-15 minuts més o menys aborden un tema, hi ha una persona que aborda un tema pues, bueno, de la seva competència. No? I aquí hi havia una que em va cridar molt l'atenció i era aquesta sobre la crisi de la població laboral en l'any 2030. I una de les dades que donaven era les persones que busquen feina, quins eren els factors que més valoraven de cara a buscar una nova feina. És una enquesta molt àmplia de 200.000 persones i fixeu-vos que el primer punt no és el salari, ni és tenir un treball fixe. El primer punt és el reconeixement en el treball. El reconeixement, com t'aprecien a la teva feina, les bones relacions que puguis tenir amb els teus col·legues, amb els teus iguals o amb els superiors i, finalment, tenir un bon equilibri entre la vida personal i la vida laboral. No? Aquesta relació que és necessària. No? Si hipertrofiem una o hipertrofiem l'altra, doncs una o l'altra se'n veu, la vida en si se'n veu. Però fixeu-vos que el sou és el vuitè lloc. Per tant, els factors psicosocials són molt importants de cara no només a buscar feina, sinó també veiem de cara a mantenir-se en la feina. No? Són factors que retenen les persones en el lloc de treball, mentre que quan els factors psicosocials són dolents, quan l'exposició a factors psicosocials és molt alta, a risc psicosocial és alta, amunt l'escup de la feina, doncs a través d'una baixa, a través d'una jubilació, d'una jubilació anticipada, etc. No? Per tant, cal parar molta atenció en aquests factors. M'agrada molt posar l'exemple, no només per la informació que ens aporta, que és molt bona, sinó com l'exemple personal també. No? Aquesta és la Dame Carol Black, que és com una sir però amb dona, que és una reumatòloga. És una dona que nascuda en l'any 39, per tant ara té al voltant de 70 molts anys, i segueix molt activa. Aquesta és una foto bastant recent i segueix molt activa. És una persona que l'hem convidat alguna vegada, que hem pogut coincidir amb ella alguna vegada, i és la persona de referència en temes de salut laboral del govern britànic. És una persona que, no només en salut laboral, també en temes de salut pública, però que ha treballat molt des d'aquest punt de vista, probablement perquè els problemes osteomusculars són molt importants i ella
bueno, doncs és reumatòloga de base, no? Té diverses ocupacions, segueix tan activa, viatjant per tot el món, i jo crec que és un exemple de persona que resisteix a jubilar-se i està cada vegada i està molt bé, no? I també crec que la seva aportació en un tema clau, no? Que és què ens aporta el treball a la salut, no? I té dos publicacions que us les recomano, molt bones, té dues revisions molt bones, no només amb la qualitat, sinó pel missatge que donen, que és, una és el Working for a Healthier Tomorrow, que bàsicament el que planteja és que el treball és el treball com una font de salut, no? I per tant, treballem molt per millorar el treball, perquè això el que farà serà millorar la població a l'engròs. I l'altra és una revisió molt interessant i molt rompedora, no? Molt innovadora sobre l'abordatge de l'absentisme o l'abordatge de la incapacitat temporal, no? I bàsicament el missatge, és a dir, abordem, reduïm la incapacitat temporal, no només amb números, sobretot amb durada, perquè això farà millorar les persones, millorarà les empreses i millorarà la societat a l'engròs. Perquè, com us deia, no? Ja el món del treball és un món canviant. No és el mateix el treball que hi havia fa 100 anys que el treball que hi ha ara, no? Fa 100 anys era un treball molt més físic, ara és un treball molt més intel·lectual. Els riscos han canviat molt, s'han incorporat moltes mesures preventives i, per tant, això té un impacte molt important en la salut de les persones, no? I, degut a aquests canvis, degut a aquest canvi tan radical del treball, tot i que hi ha molta cosa, molta feina per fer, podem dir que el treball, si les condicions de treball són bones, és una font de salut. I, per tant, el que podem recomanar, el millor que podem recomanar a la gent és treballar i no deixar de treballar. Hi ha un eslògan que el va dir un professor holandès amb una tesi que va venir a la Pompeu, és que com més anys vius, com més anys treballes, més anys vius. Val? És veritat que si tens més salut també treballes més, però també hi ha una relació longitudinal, també hi ha estudis longitudinals, i aquest és un dels que us volia mostrar, que diuen, que demostren que les persones que viuen més anys també són, les persones que treballen més anys també són persones que viuen més anys. Una és aquesta revisió sistemàtica d'estudis prospectius publicat fa molt poc, que mostra que les persones, quan tornen a la feina, milloren la seva salut. Val? I aquest és un estudi molt centrat en factors psicosocials i en salut mental, que mostra que quan els treballs són òptims, tornar a la feina és millor que no haver tornat. Però que quan la feina redueix de qualitat, aquí són treballs que tenen alguna adversitat, psicosocials, aquests en tenen dues adversitats psicosocials, aquests tres adversitats psicosocials o més, mostra que finalment quan l'entorn psicosocial és molt dolent, bàsicament és millor no treballar que treballar. Val? Per tant, podem dir que quan les condicions de treball són raonablement bones, treballar millora la salut. Per tant, aquí tenim un gran repte de futur. Per tant, és aquesta evidència científica que ens diu que treballar beneficia la salut. I, per tant, el paradigma de la salut laboral, com diu el professor McDonald de la Universitat de Glasgow, és que hem de treballar des de la salut laboral per mantenir les persones en el lloc de treball. I aquest és el millor favor que els hi podem fer. Quan treballem amb embarassades i les intentem protegir molt, tant, el per si de cas que les enviem a casa, probablement això no és el millor que podem fer, ni per l'embarassada, ni per les dones en general, ni per la societat en general també, ni tan sols per les empreses. Per tant, un dels objectius de la salut laboral és mantenir les persones en el lloc de treball, i això és el que veurem una mica com cal fer. De fet, és treballar més o menys amb el que estem fent ara, però donant-li una volta. Ara bé, és veritat, i això l'Eurobaròmetre de l'any 2012 ho diu, que tenim molts reptes en mantenir la gent gran en el lloc de treball. Entre d'altres, perquè hi ha mostres de que hi ha indicis o hi ha evidència de que hi ha una certa discriminació per raons d'edat en els llocs de treball, no? I per tant, aquesta discriminació freqüent fa que sigui molt difícil treballar, no? Bueno, l'evidència científica també
ens diu que la població amb edat de treballar de més de 55 anys augmenta, però que existeix una tendència cada vegada més alta de retirar-se del món de treball abans de complir de jubilació, i això ja hem vist que té els seus efectes també negatius. També que, com deia abans, no, hi ha factors que empenten els treballadors quan hi ha manca, una absència de reptes en el lloc de treball, quan hi ha una manca de reconeixement professional, quan hi ha una manca d'oportunitats de desenvolupament, quan hi ha el ritme del canvi tecnològic incrementa, hi ha estrès laborals, tot això, tots aquests factors bàsicament psicosocials, empenten els treballadors més grans cap a la jubilació. No? I en canvi, hi ha factors retenidors, i això està molt clar, això està molt ben estudiat, de que el control en el treball, l'autonomia, la millora de les condicions de treball, la justícia en l'organització, el intentar que joves i grans treballin d'una manera simbiòtica, això fa que la gent vulgui quedar-se en el lloc de treball, i per tant parlem de factors retenedors. No? I per tant, el millorar la capacitat de la gent més gran s'ha de fer, bueno, diuen que s'ha de fer a partir dels anys dels 50 anys, i que, per tant, si treballem en aquest sentit, doncs facilitarem que les persones més grans ens mantinguem en el lloc de treball. Tornant al projecte Alicapacity, és veritat que quan parlem d'evidència científica i quan parlem d'edat i salut, està clar que el treball millora la salut, però és veritat que a mesura que tenim més anys, les probabilitats de tenir patologies també és més gran. No? Per tant, és veritat que amb l'edat incrementa la prevalència de trastorns osteomusculars, per exemple, no? Un dels trastorns més freqüents, i a més també les malalties cardiovasculars. No? Però és veritat també que a partir d'una certa edat tendim a cuidar-nos, i ara entrem en una etapa en què les persones més grans també cal incrementar els hàbits de vida saludables. No? Hi ha evidències que mostren que les persones més grans incorporen amb major freqüència aquests hàbits saludables, per tant això us permet igualar-se una mica més amb els joves. No? I que els riscos psicosocials, com deia abans, tenen aquesta influència sobre la salut. En quant a les discapacitats, bueno, hi ha factors que sí que és veritat que redueixen les capacitats, però tampoc és tant com moltes vegades pensem. No? És veritat que hi ha una disminució de les capacitats cognitives, però és veritat que aquesta disminució de les capacitats cognitives es pot compensar amb l'experiència, la motivació, la millor capacitat de judici. Per tant, reduïm unes coses però incrementem unes altres, i per tant això queda compensat. I probablement el secret dels que ens dediquem en salut laboral i a l'empresa en general és intentar doncs, apreciar aquests canvis i per tant jugar amb aquest equilibri per tal de que les persones més grans puguin seguir treballant. No? És veritat que la força muscular disminueix, però també és veritat que l'exercici, i si fomentem un exercici físic, doncs farà que aquesta força muscular quedi doncs, compensada. També tenim problemes doncs, sensorials, no? L'agudesa visual, l'agudesa auditiva doncs, redueix, però també hi ha mitjans tècnics, i avui dia hi ha molts mitjans tècnics que permeten compensar això. Per tant, bueno, hi ha moltes qüestions que perdem però també guanyem. No? Bueno, una altra esfera és el tema de l'absentisme. Nosaltres que ens dediquem molt a la gestió de casos, és veritat que els nostres clients més habituals són persones i normalment dones. També és veritat que tenim una població molt feminitzada. Bueno, són els que tenim amb més freqüència amb la nostra gestió de casos. No? Però no tot l'absentisme és degut a l'edat. No? No hi ha cap mostra de que les persones de més edat tinguin més baixes. Això està molt estudiat i, per tant, a més edat no hi ha més baixes. És veritat que les baixes en persones més grans normalment obeeixen a problemes biològics o problemes de salut més importants i, per tant, duren més. I això és veritat. Tenen més durada, no? Però també si fem intervencions per facilitar que les persones que estan de baixa tornin al lloc de treball abans del que farien si no féssim cap intervenció, això també farà reduir, per tant, aquesta durada. No? També és veritat que amb accidents de treball són els joves que s'accidenten, no són la gent gran. Nosaltres tenim una curva així
amb U, no? Amb U invertida, de manera que els joves, perdó, amb U invertida, cap avall, que són els joves els que tenen més accidents i, en canvi, la gent gran tenen molts menys accidents. No? Per tant, aquí també queda una cosa compensada amb l'altra. Aquí ho veieu, no? Aquí teniu, per una banda, els dies i els casos, i veieu que amb l'edat el nombre de casos es manté bastant igual. El que incrementa sobretot és la durada, no? Que són aquestes línies marrons. Les línies marrons és la durada i les línies blanques són el nombre de casos. I veiem que el nombre de casos es manté més o menys igual, fins i tot disminueix, en canvi el que incrementa és més la durada justament per aquests problemes de salut. Per tant, podem dir que l'edat biològica no implica inevitablement la disminució de la capacitat per treballar i que l'acumulació de factors pronòstic al llarg de la vida laboral influeix, és veritat, a la major durada a la gent gran. No? I que les taxes absentismes són més altes en els treballadors no qualificats justament perquè hi ha tot aquest cúmul de factors de penositat al llarg de la vida laboral. Aquestes són dades nostres, són dades de l'hospital, i aquí tenim el nombre de baixes de menys de 7 dies, de 7 a 20 dies i més de 20 dies, i veiem que si comparem els de menys de 55 anys amb els de més de 55 anys, veurem que el percentatge de baixes és bastant similar, tot i que incrementa la durada mediana d'aquestes baixes. Tenim 7 dies i 46 dies, front a 8 dies i 53. I que és veritat que quan tenim en el programa de suport en el lloc de treball, el programa de suport al retorn al treball, doncs és veritat que hi ha una sèrie de patologies que són molt més freqüents, o són bastant més freqüents, com les neoplàsies, per exemple, o les malalties osteomusculars, que són més freqüents amb les persones més grans, i és veritat que amb les persones més grans necessitem fer més gestions. No? Les gestions preventives vol dir adaptació del lloc de treball, i és veritat que suposa un repte en persones de més de 55 anys, i també fem més gestions de la discapacitat, no? Un 1% front un 4,3%. L'altra qüestió és la productivitat. No? S'ha parlat molt de la productivitat de la gent més gran i també és una mica com una fal·làcia. No? No hi ha cap evidència que mostri que els treballadors grans siguin menys productius que els treballadors joves. Probablement està molt relacionat amb com abordem això. És veritat que alguns estudis mostren que hi ha un major desenvolupament dels treballadors més grans en quant a precisió i en quant a consistència de resultats, bàsicament fruit de l'experiència. Per tant, i és veritat també que hi ha una certa variabilitat en quant a situacions personals, perquè no és el mateix l'edat cronològica que l'edat biològica. No? Hi ha persones que envelleixen més, persones que envelleixen menys, i per tant l'edat cronològica no sempre es correspon amb l'edat biològica. Per tant, podem dir que hi ha uns factors que milloren i hi ha uns factors que empitjoren. Pues millora la sabidoria, no? Sabem més coses, el pensament estratègic, perquè tenim més variables, per tant, sabem més com abordar les coses, tenim una percepció més integral, no ens foquem tant en aspectes concrets, tenim més capacitat de deliberar, de negociar, no? Perquè tenim una experiència i, per tant, sabem el que vol dir ser molt radicals i, per tant, intentem corregir-ho. L'experiència laboral, sens dubte, doncs, ha crescut al llarg dels anys i, òbviament, tenim molts més coneixements tècnics. Per contra, no? Hi ha tots els aspectes físics que disminueixen, l'aparell locomotor se'n ressenteix, la capacitat cardiovascular, respiratòria, el metabolisme, el sentit, la visió, doncs hi ha qüestions físiques que bueno, no podem evitar, perquè és veritat que fer-se gran vol dir també fer canvis al llarg de la vida. I aquí l'e-capacity crec que ajusta molt bé i resumeix molt bé quines són aquelles coses que milloren, aquelles coses que queden igual i aquelles coses que van a menys. No? Millora molt el coneixement empíric, millora molt la pràctica, no? Perquè tenim experiència i per tant la pràctica millora. La consciència de la seguretat, aquesta reducció dels accidents de la gent gran, és bàsicament per una consciència de seguretat. I després, bueno, la capacitat lingüística també incrementa. No?
Queda, podríem dir que queda bastant igual la cooperació, la comunicació i la creativitat. Hi ha qui és creatiu i qui no, i per tant això probablement es manté al llarg de tota la vida. Les capacitats comunicatives, l'empatia i això es pot adquirir, però bueno, hi ha persones més empàtiques o menys, i la capacitat de cooperació és el mateix, no? I és veritat que tornem amb que hi ha unes habilitats, unes qüestions físiques com la força muscular, la visió, l'audició, l'agilitat mental, doncs això sí, és veritat que queda mermada, però tenim eines per poder-la d'això. Per tant, no és tant un major o menor rendiment, sinó com canvia les habilitats i com canvien les competències a mesura que incrementa l'edat. Bueno, i què fem, no, per això? Què és el que podem fer amb tot això? Bueno, hi ha aquí hi ha algunes dades de l'iCapacity que, bueno, es fan coses, no? Fixeu-vos que aquí mesures per adaptar el lloc de treball a les persones grans, que no sempre és necessari, en el conjunt de països és del 31% i en el nostre país, bueno, és un 26%, vol dir que, bueno, es fan coses, no? Hi ha l'Agència Europea per la Seguretat i Salut en el Treball, la OSHA Europea de Bilbao, que dona algunes pautes, algunes eines o algunes idees sobre com gestionar l'evolució de l'edat, no? Els canvis al llarg de l'edat en el lloc de treball, no? Bueno, focalitza molt amb l'empresari i amb els directius, no? Si els empresaris tenen bon coneixement i fan una gestió de l'edat, tot això millorarà. La inclusió de l'edat en la política de recursos humans, que és difícil, però és clau. El major coneixement sobre l'envelliment, tenim molts conceptes, moltes qüestions preconcebudes en el tema de l'envelliment i, per tant, cal tenir un bon coneixement de què suposa l'envelliment i què és el que implica. Tenir unes actituds molt equitatives davant de l'envelliment, no? Això és clau. Promoure la capacitat per treballar i l'aprenentatge al llarg de tota la vida, no pensar perquè un és gran no té més capacitat per millorar. Bueno, intentar fer règims de treball favorables per la gent gran i fer, bueno, aquesta transició digna i segura de cara a la jubilació, no? Crec que la jubilació és un procés que s'ha de treballar i, per tant, bueno, un ha de poder, des del lloc de treball, ha de poder, doncs, preparar aquesta jubilació. Bueno, amb tot això, amb tota aquesta informació, l'any 2014 vam organitzar una jornada per abordar el tema de l'envelliment en el lloc de treball, una jornada també motivada en part pel Dia Internacional, no? I vam fer una estratègia liderada per, bueno, una de les incorporacions en el nostre servei, bueno, que justament és una incorporació d'una persona que no era molt jove quan es va incorporar, no? I que en canvi, doncs, bueno, ha tingut molt bon resultat, no? Del doctor Josep Maria Ramada, que va liderar aquesta estratègia per abordar l'envelliment de la població laboral en l'àmbit sanitari, que jo crec que és traslladable a qualsevol entorn laboral. Una de les coses que vam determinar en aquesta estratègia és que hi havia tres eixos fonamentals, que finalment són els tres eixos que treballem, però probablement treballar-los des d'un altre àmbit, que permetrien abordar aquest envelliment de la població laboral. Un és la millora de les condicions de treball. Si millorem les condicions de treball, farem doncs, que les persones que tenen més dificultats per problemes físics, per problemes psicològics, pel que sigui, puguin seguir treballant. I per tant, moltes vegades no és la persona que té dificultats, sinó moltes vegades és el treball que no és suficientment bo, per tant, millorar les condicions de treball vol dir permetre també que tothom treballi. L'altra és la promoció de la salut, no? Si les persones aprenem a cuidar-nos i aprenem a tenir cura de la nostra pròpia salut i aprenem a donar-nos major capacitat i major control de la nostra salut, no? Doncs això ens permetrà mantenir-nos de forma millor i amb més anys en el lloc de treball. I, òbviament, ens haurem d'ocupar dels casos que requereixin, doncs, una atenció, no? Per tant, tenim aquests tres eixos que, finalment, són els tres eixos que tenim
en el lloc de treball, el que tenim en la salut laboral, bàsicament treballem amb això, amb la millora de les condicions de treball, amb la promoció de la salut i la gestió de casos. Però enfocat no tant no tant com estem fent ara, sinó sobretot en que això permeti que les persones ens mantinguem en els llocs de treball. I crec que això és el que dona un enfoc diferent a la feina. Com farem aquesta millora de les condicions de treball? Doncs és la cultura preventiva, no? És aquesta cultura de l'organització, que vol dir la implicació de tothom en la millora de les condicions de treball, un pla de formació específic, no?, que permeti mantenir les competències professionals i un comportament segurs en el lloc de treball, fer un pla de desenvolupament professional, no?, que valori l'experiència com un valor tangible, i això és molt important quan enfoquem a persones més grans, i en temes de flexibilitat, no?, en temes de reducció de la jornada, són temes difícils, però que hi ha països, com els països escandinaus, que han treballat molt amb aquests aspectes, i realment després els resultats són els que veiem al principi de la presentació, no? La reducció de la jornada de treball, la flexibilitat horària, la restricció de la tornicitat, el reconeixement de l'experiència, tot això fa que la gent pugui mantenir-se en el lloc de treball. El paper, per tant, de la direcció i de l'empresa és clau, no? Això, per tant, si des de Salut Laboral sabem influir a l'empresa perquè abordi aquest tema, perquè finalment ho hauran d'abordar des de la direcció i de l'empresa, doncs això farà que les coses millorin. Per tant, la direcció i l'empresa ha de ser capaç d'analitzar la distribució de l'edat, saber què té al davant, promoure aquesta solidaritat intergeneracional. Això se n'ha parlat ja en algunes publicacions molt interessants, no?, de promoure la solidaritat intergeneracional. Vol dir que la gent jove té molta energia, té molta rauja, però probablement té menys experiència i té menys equilibri moltes vegades en fer les coses, mentre que la gent gran té l'experiència, té la capacitat negociadora, té moltes competències que es necessiten adquirir al llarg de la vida, i per tant, si som capaços de juntar aquestes capacitats i d'això en traurem molt més fruit, no? Potenciar aquests factors retenidors que dèiem abans, que no em repetiré, i minimitzar, per tant, aquests factors que fan empatar. I això és l'abordatge dels riscos psicosocials, que, sens dubte, és un repte molt important i que costa molt, nosaltres en tenim. Tornant una altra vegada a la Carol Black, aquesta és una de les diapositives que ella posava a la conferència que va fer en la jornada que us explicava abans. Parlava de factors essencials per, en conjunt a la societat, millorar la salut, el benestar, el compromís i la productivitat, no? Parlava de la intervenció dels metges de família, però és un abordatge que ella té molt particular, però parlava de serveis de salut laboral actualitzats, bones eines i bons llocs de treball, compromís del personal, potenciar el lideratge, és un tema també clau a les institucions sanitàries, el lideratge que no està del tot potenciat, no? Ara, per exemple, en el nostre hospital comencem tota una formació en temes de lideratge, que això segur que ha de beneficiar en tots aquests aspectes, el suport de les gerències, la promoció de la salut i el benestar, etc. I que finalment tot això són àmbits que milloren la salut i benestar, però que són àmbits de prevenció i de millora de la seguretat. Bueno, s'havia parlat en el grup de considerar els treballadors més grans com especialment sensibles. Francament, finalment vam dir que això no podia ser, no? Que considerar d'una forma sistemàtica a partir dels 55 anys com a treballadors sensibles, pues probablement no és l'estratègia que hem de fer, no? Jo, almenys que estic en aquesta franja, em sabria molt greu que em consideressin com especialment sensible, entre d'altres perquè considero que treballo més i amb molta més energia que moltes persones més joves, i perquè crec que l'edat en si no determina gran cosa, no? Per tant, probablement ho hem de focalitzar en treballadors, siguin grans o joves, que tenen alguna patologia concreta o que tenen alguna situació de salut concreta. Per tant, vam descartar això, i en canvi el que hem de fer és millorar les condicions de treball de manera que totes les persones que tinguin alguna dificultat, bé sigui per l'edat o per altres dificultats, puguin seguir treballant, perquè moltes vegades, fixeu-vos que als Estats Units, quan preguntaven, tenim molt bona relació amb un professor, amb un metge del treball dels Estats Units, de Houston i de la Universitat de Texas, i
Que li deia, Jordi, tens el protocol de l'embaràs? Diu, mira, és que nosaltres no tenim protocol de l'embaràs. Diu, el que tenim és que millorem les condicions de treball perquè considerem que el problema no és l'embaràs, sinó que el problema és el lloc de treball. Per tant, el que fem és millorar les condicions de treball de manera que també les embarassades puguin treballar. Per tant, bueno, crec que hem de tendir cap a aquest model, no? Bueno, a l'Ecapacity dona algunes eines una mica més concretes, no?, que el que deia. El fet de mantenir i promoure la salut i la qualificació en el lloc de treball, bueno, vol dir abordar una sèrie de demandes, no? És veritat que hi ha algunes demandes que són claus, no?, per continuar en el lloc de treball, com són els processos, com són l'atenció sostinguda, les postures forçades, els torns de nit, tot això són barreres que poden suposar al llarg de la vida i al llarg de l'edat, no? I per tant, bueno, doncs hi ha algunes àrees concretes molt, molt clares, d'acord a les patologies i d'acord a les barreres que normalment tenim, doncs com és el disseny ergonòmic dels llocs de treball, no?, que a vegades ens en fem un problema, però que si dissenyéssim millor els llocs de treball, doncs moltes de les coses no les estaríem plantejant, promoció dels processos de treball saludables, variacions o rotacions d'activitat, la flexibilitat, la reducció dels processos de la pressió en el temps, etc. No? L'altre eix que comentàvem era la promoció de la salut. No? La promoció de la salut, bueno, se'n parla des de fa molts anys, però hi ha alguns informes que són claus. No? Un és aquest informe, la LOM de l'any 74, a la que parla d'aquella estratègia per informar, influir i ajudar els individus i les organitzacions a que acceptin més responsabilitat i siguin més actius personalment i com a organització en la pròpia salut física i mental. No? L'informe del Healthy People és aquesta necessitat també de les mesures comunitàries per ajudar la gent a capacitar-se per millorar la seva mateixa, la seva salut i mantenir-se. I l'OMS ho definia, aquest procés de promoció de la salut, com el resultat que permet a les persones incrementar el control davant de la seva pròpia salut i els seus determinants, així com millorar la seva salut. No? Bueno, la raó clàssica, que era també de l'OMS fa molts anys, era que l'empresa, clar, ja és un lloc on coincidim durant molt de temps, doncs, molta gent, i per tant l'empresa és el lloc adequat per mantenir, per fer la promoció de la salut. Però crec que hi ha dues raons avui dia molt més importants que aquesta, que és aquesta necessitat de mantenir a les persones en el lloc de treball. I per tant, si som capaços, si fem exercici, si mengem bé, si procurem una bona salut mental, etc, etc, si ens relacionem, si tantes altres coses, això farà que tinguem més salut i per tant les probabilitats de mantenir-nos al llarg de la vida en el lloc de treball també siguin més altes, no? I la manera d'abordar també el treball també sigui millor. I també interioritzar, una altra raó també és interioritzar l'evidència que indica que mantenir aquesta vida laboralment activa, doncs, de fet, millora la nostra vida. Hi ha molts programes, eh? Hi ha molts programes i avui dia tenim molta evidència de programes que milloren, no? Una de les evidències ha sigut el de la dieta mediterrània, un assaig clínic que s'ha fet fa pocs anys i que han sortit els resultats l'any passat i han sortit a la millor revista biomèdica, que indica que la dieta mediterrània, pues, realment millora la salut cardiovascular de les persones amb patologia cardiovascular, i també ara comencen a sortir evidència de que prevé problemes cardiovasculars. No? Per tant, la dieta mediterrània, l'alimentació saludable és clau, l'activitat física irregular, etc. No? Programes de detecció precoç que hagin mostrat una evidència, no? El PCA no és una mesura d'aquestes, però sí la detecció precoç del càncer de colon, la detecció precoç de l'ansietat, la detecció precoç del càncer de mama, etc. I avui hi ha intervencions molt claus, intervencions molt clares. Sabem, per exemple, la marxa nòrdica, ara estem treballant a l'hospital amb un projecte d'instaurar o intentar promoure la marxa nòrdica, perquè està molt clar que la marxa nòrdica, que vol dir caminar amb bastons i vol dir que això es mou el 80% del cos, perquè si caminem sense bastons es mou de cintura en avall, però en canvi si incorporem els bastons movem el 80% del cos. No? I això, hi ha estudis que mostren que millora la salut física, la salut mental, la relació amb les persones, perquè la marxa nòrdica també permet, cosa que
córrer o altres qüestions no permet, permet relacionar-se. No? Per tant, té beneficis molt clars i altres qüestions també molt ben establertes i molt ben estructurades i que hi ha evidència científica. Tenim ara una revisió que estem fent amb uns finlandesos sobre les intervencions per reduir l'estrès en personal sanitari. I una de les intervencions que l'evidència no és superclara, però que comença a haver evidència que denota o que suggereix un benefici en termes de salut, és el mindfulness, és això, prestar atenció al present, no? El que estem fent en el present i no pensar en el passat i en el futur. No? I això, que és una metodologia molt concreta de la Universitat de Massachusetts, basada en qüestions budistes i meditació i tal, doncs és una eina que permet. I qui diu això, doncs diu el lideratge saludable i altres intervencions. I finalment, i amb això acabo, és la gestió de casos. No? La gestió de casos, que vol dir un procés de col·laboració amb intervencions molt variades que valoren, planifiquen, apliquen, coordinen, monitoritzen i avaluen intervencions individuals d'acord a les necessitats individuals, prenent com a base el model biopsicosocial de la salut, que vol dir que la salut és un conjunt i és la interacció de molts factors familiars, de la feina, individuals, etc., doncs permet doncs, també tenir beneficis en aquest terme. No? Per tant, els objectius és millorar i incrementar el benestar laboral a través d'intervencions individuals que permetin mantenir, permetin retornar al treball de manera segura, realista i raonable a persones que tenen problemes de salut, no? I tenint en compte no només la feina, sinó tenint en compte molts altres aspectes de la seva vida. Bueno, hi ha una sèrie de factors d'èxit d'aquests problemes de gestió de casos, però fixeu-vos que un dels que són més importants però els més difícils d'implementar, perquè normalment els fem des de l'entorn sanitari, des de la part sanitària dels serveis, doncs és aquesta desmedicalització del problema, no? Desmedicalització dels temes, perquè moltes vegades quan medicalitzem afegim iatrogènia i això doncs és dolent per la salut, no? En qualsevol cas, ja per acabar, algunes conclusions, no? Sobre com afrontar aquest fenomen, no aquest problema, ni aquest inconvenient, ni aquesta dificultat, sinó com afrontar aquesta situació i aquesta realitat, no? De l'envelliment de la població laboral des d'una perspectiva de la salut laboral, quatre coses que he anat repetint al llarg de la presentació. No? Una és que l'envelliment de la població laboral és un fet i creixerà en els propers anys i lluny d'espantar-nos el que hem de fer és plantar-li cara i abordar-lo i fer que això sigui un valor, l'envelliment sigui un valor i, lògicament, treballar també perquè la gent jove es pugui incorporar en el món del treball. Per tant, no sé com es fa això, però s'ha d'acabar fent. També que l'evidència científica mostra que treballar és bo, però hem de fer que el treball sigui bo perquè això sigui així. No n'hi ha prou en treballar, sinó que el treball ha de ser bo des d'un punt de vista de qualitat. Que els factors de risc psicosocials són molt importants des d'aquest punt de vista, són el que determina que un es quedi o marxi a la feina, entre molts altres factors, però és un dels factors determinants. Que davant d'aquest repte cal una implicació a tots els nivells, no és un tema només de salut laboral, o entenent la salut laboral com un àmbit que no només és dels professionals de la salut laboral, sinó que va des de dalt fins a baix, i considerar aquests eixos fonamentals. No? Una és fer que les condicions de treball ens ajudin a mantenir-nos en el lloc de treball, fer la promoció de la salut i, per tant, capacitar-nos individualment per millorar aquesta salut i ajudar a la gent que té problemes a millorar la seva salut. I res més. Gràcies.